ens trobem així en el Mercat Central, la regidoria d'Igualtat, per a donar a conèixer les activitats que estem fent i sobretot explicant-li a la gent què és la violència de gènere masclista i què és la coeducació i corresponsabilitat dins de casa en els centres educatius, en el poble, i el que estem donant és informació a qualsevol ciutadà d'informar què és el que es té que fer o què és el que es deveria fer en el que és la igualtat de gènere entre homes i dones, de que tots deveríem respectar-nos uns altres i que tots deveríem de ser iguals. Com esteu veient, té prou acollida on està donant-se aquesta informació que és la que estic dient jo, està donant-se xapetes de dir que totes les dones som igual, en contra del masclisme, coeducar a la societat i sobretot donar aquests bolis i aquestes xapes i aquesta informació per a que la gent anirem prosperant en el que és la igualtat entre homes i dones.